Bon dia, són les 9:15 del matí d'este dimecres 12 de juny assenyalat en roig al calendari perquè a aquestes hores el què, el com i el qui del nou Botànic hauria d'estar tot enllestit per poder investir al diputat que seu en este escó, a Ximo Puig i Ferrer. Però, com saben, les negociacions d'este nou govern d'esquerres es van truncar ahir a la 1:30 del matí i, de moment, Unides Podem no garantís els vots a Ximo Puig. De moment, com saben, els ho anem a contar tot així a la televisió pública i d'ací a 45 minuts hauria d'arrencar este ple d'investidura amb el discurs de l'únic candidat a la presidència de Ximo Puig. És el ple d'investidura amb més incertesa de l'autogovern. No s'ho perden, arrenquem ja. De nou els donem la benvinguda a este programa especial que ha preparat la televisió pública valenciana, la televisió de tots vostès, i ja en este set que hem preparat en ple cor d'este Palau dels Borja, el Palau de Benicarló, el Parlament valencià.